Molt bones a tothom. Avui hem fet un dels petits cims que es troben just a la costa litoral del Baix Empordà, dins el repte dels cims del Baix Empordà. Es tracta d'un cim que és el Puig de Son Ric, just a l'entrada de Begur, 323 metres. S'hi pot arribar perfectament. La llàstima és que la part final, la part d'aquest cim, està totalment tapada, tancada, perquè hi ha antenes, hi ha un dipòsit d'aigua que la veurem just a darrere, possiblement a la part més bonica, que també seria tota la vista sobre la mar Mediterrània, i just amb aquesta banda d'aquí, la vista sobre Aigua Blava, Joa Gelida, Palafrugell al fons, Calella, Llafranc, Tamariu, Palafrugell. Tenim totes les Gavarres, la banda de Fitó i fins i tot més enllà, perquè és una talaia impressionant aquesta, just aquí davant el Cremany. Tenim el Montgrí, es veu per l'altra banda, es veuria totes les illes Medes i l'Albera, i aquí davant doncs també es veuria la bonica població de Begur. És el Puig de Son Ric, aquí a Begur, dins el repte dels cims del Baix Empordà.